95.2 Ràdio. La Municipal de Terrassa. 25 anys a prop teu. A la Ràdio Municipal de Terrassa, primera hora. Què tal? Benvinguts. Bon dia. 8:45 del matí d'aquest dimarts 16 d'abril de 2024. Terrassa es desperta amb el cel ennuvolat, amb una temperatura de 12 graus. Avui el sol ha sortit a les 7 del matí i 9 minuts. I se n'anirà a les 8 de la tarda i 34 minuts. Avui, dimarts 16 d'abril, celebrem el Dia Mundial de la Veu, també és el Dia Internacional contra l'Esclavitud Infantil, el Dia Mundial de l'Empreniment i el Dia Internacional de la Síndrome de Wolff-Hirschhorn, una de les malalties minoritàries, una de les malalties rares que existeixen, com a moltes, en el món actual. La frase del dia: el càstig de l'embuster és no ser cregut, encara que digui la veritat. Això ho va dir el filòsof grec Aristòtil abans del Jesucrist, al segle III abans de Jesucrist. El càstig de l'embuster és no ser cregut, encara que digui la veritat. I comencem aquest temps de notícies parlant del sorteig que s'ha celebrat aquest dilluns per escollir les persones que formaran part de les meses electorals en les properes eleccions al Parlament de Catalunya del 12 de maig. En total, 2.349 terrassencs i terrassenques. Els noms ja es poden consultar al web municipal. Té la informació Marc Casulleres. Ja es pot consultar qui li ha tocat ser a les meses electorals de Terrassa a les eleccions al Parlament del proper 12 de maig. Només cal visitar el web terrassa.cat/eleccions. Aquest dilluns al matí, en un acte públic a l'Ajuntament, s'ha fet el sorteig entre els ciutadans i ciutadanes que figuren inscrits a les llistes del cens electoral. En total, han estat escollides 2.349 persones d'entre 18 i 70 anys. Es repartiran pels 54 col·legis electorals i les 261 meses que hi haurà a Terrassa. Per cada mesa es designen un president i dos vocals i dos suplents per cadascun. Qui no pugui ser a la mesa té 7 dies per al·legar una causa justificada i documentada, de manera presencial o telemàtica. La Junta Electoral de Zona serà l'encarregada de valorar-la i acceptar-la si s'escau. Hi ha una sèrie de motius personals, familiars i professionals contemplats que eximeixen de ser el dia de les eleccions a una mesa. Les persones que actuïn com a membres d'una mesa reben una indemnització de 70 euros. En cas que no s'hi presentin, s'exposen a una pena de presó d'entre 3 mesos i un any o a una multa de 6 a 24 mesos. El Departament de Salut té pressa per construir el primer centre d'urgències d'atenció primària de Terrassa. S'aixecarà en un solar municipal de 2.200 metres quadrats al carrer Pau Marçal, amb Marinel·lo Bosch. Aquest solar fins ara ha cedit provisionalment a la Universitat Politècnica com a aparcament. També inclourà un nou CAP i una base del sistema d'emergències mèdiques. Amb aquests tres equipaments es crearà una nova àrea bàsica de salut que s'afegirà a les 8 que ja hi ha a la ciutat. El solar encara no s'ha cedit a la Generalitat. El Departament de Salut, però, ja vol començar a redactar el projecte del CUAP. Per això han demanat a l'Ajuntament que es comprometi pública i documentalment a cedir-los aquest i dos solars més, un compromís que es farà efectiu al ple d'abril, que s'ha de celebrar divendres de la setmana vinent. Els altres dos solars que cediran són per la construcció del nou CAP Nord i l'ampliació del CAP Sud. El primer, fins ara a l'Avinguda del Vallès, es traslladarà en un equipament de nova construcció al Parc de la República, a l'Avinguda Béjar amb el carrer Provença. El Cap Sud s'ampliarà a la zona d'aparcament que hi ha just al costat de l'equipament. I 1.200 persones participaven a la 7a cursa i passejada solidària que l'Associació Vallès Amics de la Neurologia ha organitzat per visibilitzar la malaltia del Parkinson. Una activitat que té com a objectiu sensibilitzar la població i recaptar diners per a la nova seu de l'entitat. Té la informació Martí Paola. L'important ha estat participar. Primer, fent la inscripció i després, en la mesura del possible, fer el recorregut, fos corrent o senzillament passejant. Aquest ha estat un any més l'èxit de la cursa que l'entitat Associació Vallès Amics de la Neurologia
organitza la ciutat de Terrassa per recollir fons econòmics per la causa del Parkinson. Una iniciativa esportiva i solidària que se supera edició rere edició. Aquest any som més de 1.200 persones, som exactament ara mateix 1.220. L'any passat no vam arribar a 1.200, ens vam quedar a 1.100 i alguna cosa. I aquest any doncs, veiem que encara respon més la ciutadania de Terrassa i evidentment estem molt contents. A més, aquest any doncs, tenim un dia magnífic. Fa dos anys ens va nevar i avui estem amb màniga curta. Enguany el benefici es destina íntegrament en la construcció i equipament del nou centre Havana Terrassa. Unes instal·lacions que podran atendre més de 600 persones i oferir nous serveis. Esperem tenir-lo en funcionament més o menys d'aquí un any i llavors tots els diners que recollim de la cursa doncs aniran destinats a poder acabar la construcció del nou centre Havana Terrassa. La cursa passejada Havana és molt ben rebuda pels participants. Molt bé. Estem preparades perquè caminem molt tots els dies. Demà de matar de pere i tornem. Caminant. Sí, caminant que tots els dies. Som les jubilades. Sí. Bé, és la primera cursa que faig en la meva vida. Feia 6 anys que vaig deixar l'esport i avui era un bon dia per retornar-ho a agafar i bé. Nosaltres ens apuntem a totes. El que passa és que estic molt encostipada i ara m'ha vingut una miqueta de baixón, però bueno, tot bé, tot perfecte. L'esdeveniment ha tingut dues opcions, una cursa de 5 quilòmetres o una passejada de 2 quilòmetres i mig, que han transcorregut entre el barri del Poble Nou i la zona esportiva. Una bona alimentació i fer exercici físic són els pilars d'una vida activa i saludable, ho han explicat el cap Sant Llàtzer i el Consell Esportiu del Vallès Occidental, coincidint en el Dia Mundial de l'Atenció Primària. El cap Sant Llàtzer i el Consell Esportiu s'han unit aquest divendres per celebrar el Dia Mundial de l'Atenció Primària. A través de diverses activitats, la jornada ha servit per promoure la importància dels hàbits saludables entre la ciutadania. Davant l'Ajuntament s'hi ha realitzat una sessió dinamitzada d'estiraments i gimnàstica activa. En pocs minuts, l'activitat ha reunit un bon grapat de participants que, a jutjar per les seves cares, han demostrat un cop més que l'exercici físic també fa posar de bon humor. És molt important, doncs, des del primer moment en què decidim no agafar el cotxe i caminar, doncs, per anar a comprar, per anar a portar els nens a l'escola, per anar a treballar, fins a prendre't aquest temps a la setmana doncs, per dedicar-te a tu mateix, per poder fer activitat física, que a més reconforta de forma emocional, ens allibera de totes aquelles tensions del dia a dia i que a més ens fa sentir-nos bé, no? Doncs, per totes les hormones, no? Com l'endorfina que generem. Allà veus, no? Doncs que aquí la gent està molt contenta, està ballant, és divendres al matí, fa molt bon dia, i el que fem és això, activitat física doncs, per un benestar físic i emocional. Durant el matí, infermeres del CAP Sant Llàtzer han instal·lat una paradeta informativa al Mercat de la Independència, amb l'objectiu de fomentar la bona alimentació. I és que en el ritme del dia a dia de la societat actual, sovint oblidem la importància de menjar bé, amb productes naturals, per tal de gaudir d'una bona salut. La nostra feina és, a part de tractar la malaltia, és fer la prevenció de la malaltia i la promoció de la salut. Doncs pensem que en un entorn com aquest podem arribar a més gent i podem promocionar hàbits de vida saludable. Una alimentació saludable es basa bàsicament en l'alimentació mediterrània, un aport important de fruita i verdura i també hidrats de carboni i proteïnes amb menys proporció. Aquest és el primer cop que el CAP Sant Llàtzer i el Consell Esportiu organitzen aquest tipus d'iniciativa. Les dues entitats valoren l'experiència de manera molt positiva i asseguren que seguiran oferint propostes per conscienciar a la població sobre els beneficis físics i psicosocials d'una vida activa i saludable. Pel que fa a la informació més general, els aliats d'Israel insisteixen en un alto el foc a Gaza després de l'atac de l'Iran. Els Estats Units, França, el Regne Unit i també Jordània van participar a batre bona part dels projectils que va enviar l'Iran per contribuir a evitar una escalada de tensió a la regió encara més gran. Israel decideix respondre a l'Iran amb un atac que no incomodi els Estats Units. La represàlia de Netanyahu serà dolorosa, però amb l'objectiu de no desembocar en una guerra regional, segons informacions de la premsa israeliana. El suborn a una actriu porno porta Donald Trump al banc dels acusats. I atacar dones era l'objectiu de l'home que va matar 6 persones a Sydney, a la capital d'Austràlia. Pel que fa als esports, tenim avui Champions, tornada, quarts de final, el Lluís Companys, Barça contra PSG. El Barça amb l'avantatge del partit d'anada 2-3, mentre que l'Atlético de Madrid juga a Dortmund contra el Borussia amb un avantatge de 2-1. Són les 8:39, àrea de servei. Tenim primer la informació del trànsit. Des del RAC tenim la Carla Boigues. Carla, bon dia.
Hola, bon dia. Es mantenen les retencions habituals a la P7, ja són 9 quilòmetres de Sant Cugat a Barberà, com també en el nus del Papiol, i destaca també a la C58, encara es mantenen 5 quilòmetres de lentitud al tram de Sabadell en sentit Barcelona, com també a l'arribada al nus de la Trinitat, i en sentit nord, en aquesta via, al tram de Ripollet. Pel que fa a les rondes de la capital catalana, complicacions habituals en els dos sentits de la via, molta afluència, com també en el tram de Santa Coloma. És tot des del RAC, bon dia. Gràcies, Carla. Pel que fa a la nostra ciutat, els problemes a hores d'ara es concentren a la carretera 243C, a l'alçada de Campalet de Vista Alegre, pràcticament des del restaurant dels Quatre Vents fins a la rotonda. Tenim el trànsit aturat, un trànsit aturat amb retencions que continua per la variant de la Nacional 150 al seu pas per el barri de Can Jofresa. I els dimarts donem una ullada també al preu de la benzina, la més econòmica que podeu trobar, per exemple, a la nostra demarcació, la gasolina de 95, un cop més a l'estació de servei Bonària, això és al polígon industrial Can Tries, a Viladecavalls, el preu 1 euro amb 51 cèntims. Li segueixen les estacions de servei Evolution, 1 euro amb 52 cèntims. Pel que fa al gasoil, el més econòmic, Bonària, 1 euro 39. Li segueix també el mateix preu les estacions de servei de Petrovallès, 1 euro 39 cèntims. Dalt del cotxe hi ha una nina que repica els cascabells. 30-40, l'ametlla marganta, pinyol madur. Vés-te'n. Generalitat de Catalunya. Sempre endavant. Descens de les temperatures i presència dels núvols. Previsió per avui, Lluís Miquel Pérez. Bon dia. Un dimarts que ha de portar bàsicament poques pluges. Alguns plogims molt poc destacables aquest matí a la costa del Maresme, de la Selva, també cap al Baix Empordà, aquesta tarda i vespre. Es tornaran a reproduir en aquestes mateixes zones, també cap a les muntanyes de Girona, i alguns núvols més gruixuts també anirem tenint al llarg del dia enganxats a l'Alt Pirineu, amb alguna pluja feble cap a la Vall d'Aran. Baixa la temperatura, tret de la Costa Daurada, i el vent serà bastant intens a les comarques de l'Ebre i també a l'Alt Empordà, vent de mestral i de tramuntana. Us seguirem a la xarxa. Catalunya està en emergència per sequera. La Generalitat destina més de 2.400 milions a augmentar la disponibilitat d'aigua i a garantir-ne l'eficiència. Ara, més de la meitat de l'aigua que fem servir cada dia no ve de la pluja. És regenerada o desalinitzada. Però no n'hi ha prou. Estalviar aigua és urgent i necessitem l'esforç de tothom. Quan n'estalvies, assegures aigua per tu, per als qui estimes i per al país. L'aigua no cau del cel. Estalvia aigua. És urgent. Generalitat de Catalunya. Sempre endavant. I a les 8:43, repassem què diuen els diaris. Diari de Terrassa, més d'una hora per ser atès a les urgències dels hospitals. El temps entre el triatge i l'atenció mèdica ha augmentat 5 minuts tant a mútua com a l'hospital. L'increment de la demanda i l'envelliment de la població tensen el servei. Prova pilot a Can Anglada del nou pla de barris del govern. L'Ajuntament invertirà 3 milions a les depuradores a les urbanitzacions. També diu que el Terrassa guanya el Gira i se situa sisè, i entrevista el cantant Gerard Quintana, que presenta la seva tercera novel·la, La puresa de l'engany. Segons Gerard Quintana, no crec que qualsevol temps passat fos millor. Premsa local digital, Món Terrassa, diu que els renecs en català de Tintín tenen ADN Terrassa. L'agarenc Joaquim Ventalló va ser el traductor de l'obra d'Arguer. I Salut considera el CUAP l'equipament més urgent a construir a la ciutat. La Torre Nació Digital comença amb 4 millores en accessibilitat pels carrers. I ara la premsa generalista, primer la de Barcelona. La Vanguardia diu que Israel estudia una resposta dura a l'Iran, però sense provocar una guerra. Netanyahu no vol demorar l'atac, però s'estima més que els Estats Units hi estiguin d'acord, i Teheran demana que es valori
que no va causar víctimes. La imatge de la portada, Donald Trump s'enfronta al seu judici més complex. El diari Ara, l'espera a les urgències hospitalàries segueix per sobre de l'hora. El temps mitjà per ser atès encara és de 62 minuts, tot i que en un any ha millorat entre 2 i 5 minuts. La imatge de la portada, Iran-Israel en compàs d'espera, i Esquerra i Junts xoquen per l'absència de Puigdemont. Al Punt Avui, les eleccions basques més disputades, a tocar de les catalanes del maig i de les europees del juny. Els bascos estan cridats diumenge a les urnes per renovar el Parlament de Vitòria, cita a la qual el PNB i Bildu hi arriben frec a frec. I finalment, el periòdico de Catalunya, finques rústiques de l'àrea de Barcelona pagaran el tribut metropolità. Entrevista a Hugo Morán, secretari d'Estat de Medi Ambient. Diu que la demanda d'aigua ha de decréixer amb un ús més raonable. I València, Pau Claris i Aragó, els carrers més contaminats de Barcelona. I de la premsa de Madrid destaquem El Mundo. Diu que la número 2 de la Fiscalia imposa actuar en contra de la querella de la parella d'Ayuso. Israel es prepara ja per tornar el cop a l'Iran. El diari La Razón, el Partit Popular, donaria els seus vots al PNB si arribessin a sumar majoria, i Israel planeja un atac dolorós contra l'Iran, però sense víctimes. El diari ABC, Trump arrenca la campanya electoral des de la banqueta dels acusats, i els experts desmenteixen a Díaz, 518.000 fixos discontinus en atur. Finalment, El País, també amb la imatge de portada de Donald Trump a la banqueta, diu que això és una persecució política. També diu que Israel busca una resposta a l'Iran que tingui el suport dels Estats Units. Són els titulars de la premsa d'avui. Són les 8 del matí, 47 minuts. Primera hora. El sabies què? Avui el dia es desperta ennuvolat. Doncs parlant de ennuvolat, aquí tenim una informació dels núvols. Sabies que... Els núvols que adornen el cel són molt més que simples cúmuls de vapor d'aigua. Hi ha diferents tipus, cadascú amb la seva pròpia forma i característiques. Els cúmuls, per exemple, són els núvols blancs i esponjosos que veiem en un dia assolellat. Els estrats són núvols baixos i uniformes que cobreixen el cel sencer, mentre que els nimbes són núvols foscos que produeixen pluja o neu. La formació dels núvols es produeix quan l'aire calent i humit s'eleva. En pujar, l'aire refreda i el vapor d'aigua que conté es condensa en petites gotes d'aigua o vidres de gel. Aquestes gotes o vidres s'agrupen i formen els núvols. Juguen un paper fonamental al cicle de l'aigua. En atrapar la humitat de l'aire, els núvols permeten que l'aigua es condensi i torni a caure a la terra en forma de pluja o neu. Aquest procés és essencial per la vida a la terra, ja que proporciona aigua a les plantes, animals i humans. Els núvols també ajuden a regular la temperatura de la Terra. En reflectir la llum solar de tornada a l'espai, els núvols ajuden a mantenir la Terra fresca durant el dia i atrapen la calor per mantenir-la càlida durant la nit. Primera hora. A la Ràdio Municipal de Terrassa, primera hora. Ara pots omplir casa teva amb tota la roba que necessites. Tot roba, teixits per a la llar. I trobaràs de tot. Mantes, nòrdics, edredons, jocs de llit, jocs de taula, tovalloles, barnussos, draps de cuina, coixins, vànoves. A més, per cada compra que facis, et regalem una participació de la Loteria Nacional. Pots guanyar fins a 10.000 euros i pots pagar les compres amb targeta de crèdit. Vine a Tot Roba i ho comprovaràs. Estem al carrer Galileu 212, al costat del Parc de Sant Jordi, Terrassa. Si ets un apassionat de l'esport i desitges estar al corrent de tota la informació local, Àrea de Joc. Sintonitza amb nosaltres tots els dies, de dilluns a divendres a les 7 de la tarda, a la Ràdio Municipal de Terrassa. També pots veure'ns a Canal Terrassa a 8:45 o escoltar-nos a l'Spotify, on podràs trobar el programa diàriament. Així que no importa si estàs a casa, a la feina o en moviment. Àrea de Joc està disponible en múltiples plataformes per mantenir-te informat i entretingut amb tota la informació esportiva local. Àrea de Joc. Viure
cuida a casa és part de la felicitat de qualsevol persona. Unicuida ofereix atenció domiciliària professional per a persones grans. Ho fem des de la proximitat, et visitem i t'assessorem en tot el procés. Garantim un servei únic per a persones que per tu són úniques. Busca'ns a unicuida.com o al 93 640 33 91. Funerària és l'empresa municipal de serveis funeraris de Terrassa. Som la teva, la de totes i tots. La que t'escolta i s'ocupa de tot quan ho necessites. Amb només una trucada. 900 268 268. Telèfon gratuït d'assistència 24 hores. 900 268 268. Funerària. Quan calgui, el que calgui. Ja ens segueixes a Facebook, Twitter i Instagram? Estigues informat del que passa a la teva ciutat minut a minut. Tens un negoci o empresa i t'interessa fer-ne publicitat? Al Cinema Catalunya t'ho posem molt fàcil. Contacta amb nosaltres i t'explicarem com projectar el teu anunci a la gran pantalla. No t'ho pensis més i escriu-nos a cinemacatalunya@terrassa.cat. D'aquí a 9 minuts seran les 9 del matí. Des d'aquesta setmana, des d'aquest dilluns, es disputa a Barcelona l'Obert de tennis, el torneig de tennis Compte de Godó. Estem parlant de la 71a edició del Barcelona Open Banc Sabadell. La preparació de la 71a edició del Barcelona Open Banc Sabadell, conegut també com el mític Trofeu Compte de Godó, ja està en marxa i el Reial Club Tenis Barcelona es prepara per l'ocasió. La transformación realmente es increíble porque principalmente el club, que es un club social y familiar, se transforma completamente a un torneo internacional y esto produce pues que cada espacio y cada persona tiene una dualidad. La principal transformación son las pistas, ¿no? Tenemos durante el año 20 pistas de tenis, que luego quedan 6 pistas para el torneo, ¿no? Esa transformación es brutal porque principalmente se montan todas las gradas, las pistas central para casi 7.500 personas. Lo que es la casa club se transforma cada uno de los espacios para albergar a los jugadores, a prensa, a la ATP. Y el socio también queda en un espacio de la Casa Club, más que nada para la parte del snack y la parte social. Un torneig que té un gran impacte econòmic. Des de l'organització esperen superar en aquesta edició tots els rècords d'ingressos que han registrat fins al moment. Mira, aquest any creixem un 7% envers del 2023, serà el rècord d'ingressos. I després la xifra, és una mica l'estructura dels ingressos, el tema de sponsorship. Representa quasi o sponsorship o hospitality un 52%, mitjans de comunicació, els tradicionals de televisió i streaming, això estaria al voltant d'un 22%, ticketing un 22%, i totes les variables estan creixent. L'expectativa és impressionant, 100.000 assistents, l'impacte a Barcelona estàs parlant entre 55 i 60 milions d'euros, o sigui, els números són de rècord. Unes xifres que van començar a créixer significadament fa 4 anys amb un pla de transformació. Hem incrementat els ingressos un 25%, els resultats, hem quasi quadriplicat els resultats des d'aquests últims 4 anys i després, des del punt de vista d'inversions, hem duplicat. Un torneig que enguany presenta grans novetats tecnològiques. Els assistents podran gaudir de diferents activitats immersives relacionades amb la realitat virtual. Però el torneig estrenarà un avenç tecnològic que el farà ser un dels més sostenibles del món. Un projecte únic amb una inversió de quasi 1,5 milions d'euros. Nosotros hemos trabajado un proyecto de aprovechamiento de aguas, que lo que hemos hecho, que lo que es la pista 1, debajo de la pista 1, hemos generado unos depósitos donde almacenamos agua reutilizada de las duchas de los vestuarios, ¿no? Y esto hace que podemos decir que regamos las pistas y los jardines con agua reutilizada. Una edició que se celebra del 13 al 21 d'abril i que coincideix amb el 125è aniversari del Reial Club de Tenis Barcelona.
D'aquí a 5 minuts seran les 9 del matí. Recuperem de nou el fil de l'actualitat local per dir-vos que Catalunya necessita treballadors de fora per l'envelliment de la població, però cal millorar la contractació en origen i les polítiques d'acollida d'integració. La por a les persones nouvingudes només fractura i divideix la societat i calen més recursos per gestionar el gran repte que suposa la immigració. Ho ha dit a Terrassa el conseller de Drets Socials en funcions, Carlos Campuzano, en una taula rodona que s'ha fet a la Cambra de Comerç. Té la informació Carme Contreras. Catalunya necessita més instruments i més recursos per afrontar el gran repte que suposa la gestió de la immigració a la societat actual. Així ho ha dit el conseller de Drets Socials a Terrassa en una taula rodona a la Cambra de Comerç sobre immigració i mercat de treball. Fomentar tant l'esforç d'integració de les persones que arriben al nostre país com alhora també d'adaptar la societat catalana en aquesta nova realitat. Davant la necessitat de treballadors per l'envelliment de la població i la baixa natalitat, Campuzano aposta per gestionar les migracions des de diferents punts de vista. D'una banda, millorar la contractació en origen i les polítiques d'acollida i integració. De l'altra, garantint la promoció social amb formació i feina. Tot plegat posant l'accent en el català com a llengua pròpia i element de cohesió social. Avui pràcticament el 80% dels catalans i les catalanes tenim els pares o els avis nascuts fora de Catalunya i som una nació. Jo diria que no siguem una nació malgrat les migracions, sinó que som la immigració que som gràcies a les migracions que hem tingut. En comparació amb la immigració de la primera meitat del segle XX, el conseller ha reconegut que és més difícil, però que la diversitat d'orígens actual és un punt a favor. Hem de combatre el discurs xenòfob i hem de poder explicar a la gent que la prosperitat d'aquest país sempre ha depengut de la gent que ha vingut de fora també. I hem de ser capaços d'afrontar-lo. Una de les preocupacions del teixit empresarial català, que també es fa palesa a la demarcació de la Cambra, és la manca de mà d'obra qualificada i com aquest factor limita la marxa dels negocis. I com sempre acabem a primera hora amb un apunt de l'actualitat esportiva. Avui centrada en la Champions League. Es disputen els quarts de final de tornada. Dos partits. D'una banda, el Lluís Companys. El Barça rep la visita del PSG, del Paris Saint-Germain. El Lluís Companys, 9 de la nit, amb un avantatge de 2-3 del partit d'anada jugat al Parc dels Prínceps a París la setmana passada. Un avantatge pel Barça de 2-3 que intentarà mantenir. Recordin que en cas d'empat a l'eliminatòria no serveixen ja els gols dobles fora del camp. S'ha de disputar una pròrroga i si continua l'empat, la tanda de penals. Sobre aquest partit, Xavi Hernández s'ha declarat excitat, diu que serà una batalla futbolística, mentre que Luis Enrique, l'entrenador del PSG, diu que està totalment convençut que remuntarà aquesta eliminatòria. Una eliminatòria que l'equip que la guanyi doncs, passarà a les semifinals. S'enfrontarà al guanyador de l'altra eliminatòria que es disputa avui en el partit de tornada entre el Borussia Dortmund i l'Atlético de Madrid. En el partit d'anada jugat al Metropolitano, el conjunt matalasser va guanyar per 2-1. Els guanyadors d'aquestes dues eliminatòries es veuran les cares en les semifinals. Demà juga el Madrid. Ho fa també a les 9 de la nit al camp del Manchester City amb un empat a 3 del partit d'anada jugat al Santiago Bernabéu. També juga en el Bayern de Múnich contra l'Arsenal amb un empat a 2 del partit d'anada. I ahir es va acabar una nova jornada de la primera divisió de futbol. S'enfrontaven el Sadara, Pamplona, l'Osasuna i el València amb victòria final pel conjunt del València, victòria a domicili 0-1, però l'Osasuna va errar un penal d'aquells penals tontos, si tenen l'oportunitat de poder veure les imatges, podran comprovar com el jugador de l'Osasuna va errar el llançament del penal, en comptes de tocar la pilota va tocar el terra i va propiciar doncs, que fos un llançament molt tou, molt fluix, que va permetre l'aturada del porter del València. Nosaltres ho deixem aquí, acabem la primera hora d'avui amb Jordi Rueda des del control de so i també amb l'assistència tècnica de la nostra estudiant en pràctiques, la Soraya Martín. Ara mateix tenim a Terrassa una temperatura de 12 graus, el cel ennuvolat, continua la programació a la Ràdio Municipal i a Canal Terrassa. Bon dia.
95.2 Ràdio. La Municipal de Terrassa. 25 anys a prop teu.